Dissabte va ser la festa de foc. Els actes començaven a les 8 del vespre amb un concert a càrrec dels Animats Tiu. Estic d'acord amb l'estil de cançons que ens oferien els Tiu. Van pujar a l'escenari amb vestuari de cuina, uns de cambrer, els altres de cuiner. I és que el menjar és el tema de la seva música, d'aquí que algun dels títols de les cançons que vam escoltar siguin Recepta, Pa amb oli, M'he enamorat o la més coneguda, Calipo. D'aquesta barreja de música i gastronomia en surt lletres per saborir i música per ballar. El grup, format per un contrabaix, un guitarra, percussió i dues veus, ens van presentar una cançó del seu segon disc que sortirà aquesta tardor, Bunyols. La barreja de cançons d'autor amb el pop, folk, rock, punk i disco ens va fer aguantar fins al sopar a la fresca, encara que les lletres de les cançons ja anaven fent obrir boca. Els organitzadors de la Festa del Foc van estar des de bon matí cuinant el que després seria el sopar, el porc. Més de 100 persones van agafar els seus plats per omplir-los d'aquesta carn, patates i amanida. Tot i que les taules preparades estiguessin plenes de gom a gom, tothom va trobar el seu lloc per seure i gaudir de sopar en bona companyia. Mentre la gent es col·locava, sopava o, en el cas dels més ràpids, anaven donant fi a l'àpat, els tècnics de so i els músics feien les proves pel que després continuaria la festa, la llegenda del Berro i un nou concert.